Què tenen en comú els arreplegats, els bergants, els emboirats, els ganàpies, els marracos, els passerells, els pataquers, els xuriguers, els llunàtics, els engrescats, els penjats, els mangoners i els gambirots? Doncs que totes són colles castelleres universitàries, més d'una dotzena repartides per tot Catalunya, i també al Rosselló i a l'illa de Mallorca. Els ganàpies a l'Autònoma en van ser els pioners ara fa 20 anys. Amb dues colles castelleres i una desena de facultats, era gairebé obligat que Terrassa tingués colla universitària. Així van néixer fa uns anys els bergants del campus de Terrassa. El nom de bergants és un nom mallorquí, perquè un dels fundadors va ser mallorquí, i bergants, normalment en el món universitari els noms són com a picantons. Per tant, bergants en mallorquí vol dir un noi xulesco, que li té gràcia, que li importa tot, no li importa res, així, pues, un noi que passa una mica de la vida, per dir-ho així. El primer hàndicap que es veu clarament és que la canalla no tenim nens de 2 anys, bueno, de 2, de 5, però que pesen, la nostra enxaneta crec que pesa 48 quilos. Llavors, les altres colles universitàries tenen nenes més petites, el que passa és que aquí al campus de Terrassa hi ha abundància d'homes, no de dones. Llavors, tenim poc a triar. L'altre problema també és la qüestió de volum de gent. A Minyons, per exemple, no muntes una pinya sense 200 persones. Aquí amb 50 la fem. Llavors tenim el problema que se'ns obre o no es pot donar suficient pit o les mans no fan suficient força. Fa un any em vaig apuntar a Esparreguera perquè un company de ma mare hi va insistir i arrel d'això, doncs, un dia passejant per aquí, en època d'exàmens, vaig veure que estaven assajant i vaig preguntar per apuntar-me aquí també, a la colla universitària. Bueno, amistats noves, festes, desconnectar dels estudis també, per estudiant i dius, bueno, pues ara ja saps, ja aprofito i desconnecto una mica. Després d'un temps inactiva, la colla es va reimpulsar la tardor del 2013 i avui ja compta amb uns 90 membres. El color de la camisa dels bergants, Albert Llima. Assagen els dimarts al vespre i dimecres al migdia a la plaça del campus, però alguns dels assajos els fan al local dels Minyons de Terrassa. A Terrassa, a més de la UPC, hi ha part de la UB i de la UAB, i tenim gent de totes les facultats d'aquí de Terrassa, tant de l'ESCAC com d'infermeria, que és de la UAP, l'ESCAC, que és de UB, i gent d'òptica, d'aeronàutica, d'industrials, estem bàsicament repartits entre totes les facultats d'aquí del campus. I aquí tots som castellers, tots som bergants. Sabem que hi ha gent i que s'animin perquè és divertit. Hi ha altres colles universitàries a Catalunya que tenen professors i la veritat és que són un mes de la colla, no són professors. Aquest any estic molt contenta perquè estem sent bastant. La setmana passada, que érem pocs, érem 50. L'any passat, el dia que érem més, érem 50. Llavors, no sé, avui espero que siguem molts. Ahir érem gairebé 80. Des de molt petita que deia, m'encantaria ser enxaneta, els pares no t'apunten perquè tampoc insisteixes. Jo vaig dir, de cop, no vull ser més enxaneta, i és un d'aquells somnis que penses, buah, hauria d'haver insistit més de petita perquè m'haguessin apuntat a una colla. I de cop et trobes amb 20 anys que et diuen, mira, per les teves mides faràs d'enxaneta a la colla universitària perquè necessitem algú com tu. Després d'anar a 3 diades la temporada passada, els bergants van descarregar fa uns dies el seu primer 4 de 6 i el 3 de 6, un castell que fins ara només havien pogut carregar. Va ser a la diada dels llunàtics de la UPC a Vilanova, la primera d'aquesta temporada. També van descarregar un 5 de 5 i 2 pilars de 4. La idea de ser castells universitaris no és anar a fer gran castell, sinó que la gent provi de pujar, provi de fer castells, i això implica que hi hagi molta rotació de gent nova fent castells. Clar, a fer aquestes coses no podem anar a fer un castell de 8, però sí que ens possibilita fer castells de 5 o castells de 6. Realment on s'aprèn més, jo penso, que és la colla universitària, perquè et donen més possibilitats de provar i aprendre coses noves, més que hi ha una colla més gran, que realment ja tenen establerts la gent que ja puja i, bueno, poder algun dia sí que et donen l'oportunitat de fer algun pilar o alguna cosa, però aquí, en canvi, com veure, pues, és molt més fàcil que et deixin fer proves més grans. Bueno, faig castells des de fa aproximadament 2 anys, a la colla de Capgrossos de Mataró. La majoria de colles grans, si no coneixes algú o no et dones a conèixer, passes així una mica més desapercebut, perquè vull dir, haver-hi tanta gent, si no et fas notar, com si diguéssim, no se't coneix. En canvi aquí, doncs, a més sent una colla tan reduïda, de seguida t'agafen, et fan fer coses, vull dir, ens coneixem tots entre tots.
i el fet de poder fer coses aquí fa que després a la colla convencional també se n'adonin que pues, potser sí que serveixes, que et fas notar. Fins a finals d'any, els bergants actuaran a la Diada dels Engrescats de la Universitat Ramon Llull i una setmana després, a la Diada dels Ganàpies de l'Autònoma, els gegants dels castellers estudiants. L'objectiu dels Berlima per aquesta temporada és organitzar la seva pròpia diada a la primavera.